Garcia treballava tot el dia en una oficina iníqua, tot cobert de paperots. En Garcia no se'l veia ni sentia, al darrere les muntanyes de papers. Però que hi era se sabia, perquè es veien els papers canviant de pila. Un dia, en hores de treball, una gran energia es va desprendre arrel d'unes proves dels americans. Tot el món se'n va anar a parir panteres, tot el món, menys en Garcia, protegit per una espessa cortina de paper. Ell seguia treballant, però com ningú la proveïa de papers. La feina es va anar acabant I quan les piles de papers no feien més d'un pam, va veure com tot eren runes al seu voltant. En Garcia, foll de desesperació, com foll va acabar els seus dies corrent per tot el món, buscant una oficina per poder donar sentit a la seva vida.